el Ricard Faura, l'Artur Serra, el Vicenç Badenes, doncs van embolicar bé la troca i van presentar no, aquest projecte de laboratori a Europa. Es van aconseguir uns fons FEDER que van ser molt importants perquè ara gaudim a Cornellà d'aquesta fàbrica de coneixement, no, que és el CityLab, que abans era una fàbrica de textil i que sigui un equipament per a la ciutadania. Dins de tota aquesta aventura, que ens ha portat a aprendre moltes coses, la comunitat del Senior Lab ha estat una de les primeres. Al CityLab, la nostra hipòtesi és que la ciutadania pot innovar, que pot formar part dels processos d'innovació en primera persona i que al costat dels experts, les persones afectades per les coses tenen coneixement i competències per ser part de les respostes a les coses que ens passen. I per nosaltres la innovació social és això. La innovació social digital vol dir que bé, la tecnologia és transversal, no? I vivim, la portem a la butxaca, la fem servir, interactuem amb ella. I és important tenir competències perquè la puguem fer servir d'una forma activa. Per tant, la nostra missió com a laboratori ciutadà té una part compartida, no, amb el model de telecentres, de donar accés a la tecnologia, a l'alfabetització digital i a internet, però va més enllà, perquè nosaltres ens agafem i ens entomem dir que podem formar part del sistema d'innovació, que som part del sistema d'innovació de Catalunya i que si es vol fer innovació social, si es vol fer innovació amb la ciutadania, cal aquestes figures dels laboratoris, que són figures que fem una tasca intermitja que ajudem a facilitar aquests processos com vosaltres. Vosaltres també sou part d'aquesta aventura de la innovació social digital. Vosaltres també, a part de donar accés a que la gent s'alfabetitzi digitalment, que aprengui a fer servir la tecnologia, sou fonamentals si es volen fer processos d'innovació al territori on vosaltres sou, perquè teniu molt de coneixement de la comunitat, no? De les persones que estan al vostre voltant, en l'entorn del vostre puntic. I la vostra tasca de cosidors de comunitat és fonamental perquè es pugui fer qualsevol projecte, perquè els projectes baixen com un paracaigudes i volen ser ràpids, però la construcció de comunitat i de confiança és quelcom que vol del seu temps, és de cuina lenta. I la comunitat del Senior Lab, i jo aquí tinc el plaer perquè quan em van dir el Ricard, Laia, vine a explicar al Senior Lab, per nosaltres doncs un luxe poder-ho compartir, ser no? un exemple o que puguem compartir el que hem fet, aprenentatges i ensapecs amb vosaltres, doncs què millor que venir acompanyada d'ells que són els protagonistes, perquè jo al final de tant en tant els ajudo una mica, però ells són els líders. Llavors, doncs, estic encantada de presentar-vos a la Neus, a la Rosa i al Jordi, que després tindrem una conversa, i els aniré preguntant coses, però vosaltres també us podeu ficar cullerada en qualsevol moment i preguntar, quan jo els hi vagi llançant preguntes. A mi em toca, que sóc una miqueta dilatant sempre, dilatant vol dir que em poso a bassals on no em toca del tot, i sempre estic perquè la innovació social, quan fas aquests projectes que estàs enmig, estar enmig vol dir que no ets ni d'un lloc ni de l'altre i sempre estàs una mica així en un territori que no trepitges del tot segura, no? Però, bueno, com que la cosa és de valents, doncs jo sempre m'hi fico, els peus a l'aigua. Us explicaré una miqueta el recorregut del Senior Lab, que va començar el 2007 i va ser, ell és una de les comunitats que ens ha acompanyat durant tota la nostra vida. Aquest projecte va començar amb una hipòtesi. Va començar amb una hipòtesi i és que, bueno, moltes vegades quan pensem en gent gran, què ve al cap? O que quins venen alguns adjectius una mica negatius, Els associem amb que és una edat on la persona ja no és productiva, no? Dintre d'una societat una mica fordista, on tot es mesura en clau de productivitat, doncs si ja t'has jubilat, no? Se suposa que ja no ets productiu, no?
I una altra també que ve, una altra paraula lletja que ve, un altre adjectiu és inútil. No? Ja no som útils. Bueno, o una altra que encara potser és pitjor, dependent. No? Perds la teva autonomia. I nosaltres, el punt de partida era això són uns adjectius que es posen, però les persones sènior s'identifiquen amb aquests adjectius? Estan satisfets i satisfetes amb aquesta posició, no? Que socialment es col·loca, no? Com si fossin unes enganxines aquí que ja l'has fotut. I vam començar aquest procés de pensar què havia de ser el Senior Lab. I ells i elles, quan van començar a formar-ne part, van ser codissenyadors i codissenyadores d'aquesta comunitat. Aquesta comunitat, en el seu principi, la portaven un equip molt gran i era un projecte de recerca-acció, on les persones, no? En aquest cas els sèniors, formaven part, eren co-líders de la recerca. No eren només subjectes a qui se'ls hi pregunten coses. Hi havia molt de... Perquè al CityLab sempre hem tingut bastants antropòlegs. Sempre l'antropòleg que es preocupa, no? De com van canviant les cultures i de l'humà, no? Doncs, i van venir amb la seva motxilla metodològica i doncs, l'etnografia, les històries de vida, van començar i van portar una part, a part de l'alfabetització digital, aquesta antropologia va aterrar, no? Amb aquest disseny del Senior Lab portant aquestes maneres de fer. I aquí van començar a donar-hi forma. En un primer moment teníem a la Rosa Casanovas, Sí. que va ser la líder d'aquell primer Senior Lab. Després vam tenir també la contribució i el lideratge durant molt, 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 molt temps de la Dolors Solano. O sigui que jo estic fent una mica avui de Dolors Solano, però quan saps que la Dolors es va jubilar, que ara està gaudint, no?, d'aquesta etapa que segueix ella també sent molt activa, però va acompanyar durant molt temps i de forma amb molta cura de mantenir ben relligada aquesta comunitat de pràctica. Què més fem metodològicament, no? A part d'aquesta recerca, acció, recerca de disseny, perquè el Senior Lab en si mateix també és un artefacte. És un artefacte que si vosaltres voleu replicar-lo, no? En allà on vosaltres esteu, doncs es pot reproduir, no? El que nosaltres hem fet com primer un pilot i hem dissenyat aquest Senior Lab, que és un dispositiu, no? Per fer què? Per generar envelliment actiu, perquè la gent gran puguin ser generadors de coneixement, perquè puguin fer projectes, perquè puguin ser codissenyadors de serveis, perquè puguin ajudar a millorar o dissenyar productes, perquè puguin explicar les seves històries, perquè puguin debatre d'aquells temes que potser no són els que són a l'agenda més actual, però són els que amb ells i amb elles els interessen més i a més ho volen fer a la seva manera. Volen també és un espai on aprendre tecnologia i aprendre tecnologia al seu ritme, però sense tenir-ne por a gaires coses, perquè són uns valents i unes valentes. També és un espai on participar de projectes europeus i anar-se'n de viatge i conèixer i defensar, no?, què és el Senior Lab Finlàndia o Anglaterra, no?, a Manchester. És un espai on es dissenyen contes, bueno, es fan moltes, moltes coses en el Senior Lab. Sempre, metodològicament, aprendre fent learning by doing, no? Diuen, do it yourself, fes tu mateix, però millor do it with others, fes-ho amb altres, sempre en companyia, perquè l'aprenentatge de la tecnologia dins d'aquesta comunitat de pràctica és quelcom que ajuda a construir aquests projectes de coneixement, però no és el fi, és un mitjà. Perquè una altra de les coses molt importants
és tota la companyia, no? I tot aquest entramat de conxorxa i de trama, i també d'embolicar molt la troca, que tenen els sèniors, els senior lovers, no? Al City Lab. També hem passat moments una mica complicats, com vosaltres. Ja sabeu, la pandèmia, tot el comunitari posa-li clau, a més, amb gent gran, no? Havíem de vigilar tots els temes de salut, però els sèniors estaven connectats, parlant-se entre ells i tocant a la nostra porta de City Lab, quan tornem? Quan tornem? No us oblideu. Que sí que ens ha passat això. Després d'aquesta tornada, doncs estem molt contents, perquè el primer que m'han dit és està aquí al fons. I el Luismi ens ha ajudat a sortir del pou aquest que havíem caigut no? amb Colèctic durant aquest temps en què bueno, s'havia jubilat la Dolors, que era insubstituïble, el Luismi, però el Luismi ja té un espai al cor dels sèniors. També se'ls ha guanyat, se'ls ha ficat a la butxaca i ara estem en una altra etapa que, bueno, a partir de setembre anem arrencant altra vegada. Seguim. Això és una història interminable, i que no acabi mai, perquè nosaltres tenim una relació, mira, aquí veieu les dos. Doncs, per això que jo avui vinc a acompanyar-los, i per això m'he portat l'ordinador, perquè pues, els hi faré unes quantes preguntes. Aquí al darrere aneu veient vídeos de coses importants que hem fet, no? Aquí estàvem amb el Manel Domínguez, que va fer una tesi sobre el senyor Lab, i doncs a vegades ells formen part de focus groups i venen investigadors i bueno, doncs vosaltres no? dieu la podem vostra. Ajudar, sí. Dieu la vostra. I són moltes coses les que s'han viscut en el senyor Lab, però al final el més important és tenir un espai una mica protegit, perquè no val tot, no val a qualsevol lloc i de qualsevol manera. Ells demanen sempre, no? I volen, després ho anirem parlant, com tenir el seu espai, doncs hi ha coses que afecten. I també l'altra cosa important és el temps. No és el mateix un taller o una formació que una comunitat. I de vegades les institucions, tot el que és el treball de comunitats, que són grups més petits, doncs ho veuen críticament. Per què? Perquè estem amb aquesta mentalitat quantitativa de grans indicadors, no? On quan compten són quants usos, quantes persones han passat. I aquí no va d'això, perquè hem de pensar, no? Si pensem com en una piràmide, molta gent ha de conèixer, la piràmide de la cocreació és així, puges per una escala, o de la participació puges per una escala, després uns quants interactuen amb tu, i més vas pujant i més els hi demanes, menys gent, però amb un valor més alt. I al final, doncs, tens grups petits, que són grupuscles, comunitats, que cocreen, però que representen i formen part de tot aquest sistema. I no es poden demanar números, indicadors quantitatius alts a una comunitat de pràctica que té un gran valor. Perquè el valor de tots els projectes que ells i elles fan és importantíssim. Però nosaltres, des de les institucions o des dels punts TIC o des dels espais on treballem amb aquestes comunitats, doncs ho hem d'explicar bé, ho hem de defensar, que, bueno, que potser l'indicador d'usos l'han de treure d'un altre lloc. Que el de la comunitat és un indicador petit, però valuós. Quan val que els sèniors estiguin fent un projecte sobre, no?, que les dades? O quan val que els sèniors estiguin fent un projecte sobre, després ens explicaran, el reciclatge? No? Quan val això? Val molt? Val poc? Per nosaltres és molt valuós. Tot el temps que ells i elles dediquen, nosaltres hi posem un espai, hi posem la dinamització, hi posem, no?, tot aquest acompanyament de metodològic i li posem un context ric amb estímuls. I la dinamització de les comunitats és fonamental, perquè no és un professor que et transmet només com es fa una cosa, no?, per poder-ho aprendre, sinó que és una actitud que ha d'activar-los amb ells i amb elles
i que ha d'estar quan se'l necessiten per baixar un obstacle, per deslligar alguna cosa que no funcioni del tot bé, per ajudar-los quan ells et demanen, mira, explica'ns o necessitem fer servir això com es fa, però és fonamental posar el punt de partida en la seva motivació i amb les seves ganes, perquè ells hi posen el seu temps i el seu coneixement i el seu esforç. I per tant, una de les coses també molt importants és coses que no hem de fer, no hem de forçar. Jo els hi vaig proposar, s'apunten a tot, però la decisió és seva, no? Quan el Ricard em va dir, què voleu, que vols participar d'aquesta jornada? Van ser ells i elles que van dir que volien, sí. I per això són aquí. Ells són sobirans si volen participar d'un projecte o no volen participar d'un projecte. Nosaltres no els utilitzem en aquest sentit. Els hi fem arribar les possibilitats. I ells estan encantats sempre de compartir. Mm-hmm. Jo crec que podem començar ja una miqueta a xerrar, eh? Us presenteu, et presentes, Neus, i expliques una miqueta això, com vas començar en el Senior Lab? Em dic Neus Sevilla i vaig començar el 2010. Vull dir que ja portem molts anys. Ha sigut una satisfacció i és un luxe compartir un lloc tan maco, perquè realment és un lloc molt maco, amb la qual disposem de tots els serveis, però el principal és l'ensenyament que tenim, que és el nostre ritme. O sigui, treballem a base de projectes, els projectes els busquem o els definim nosaltres amb el que volem fer, es fa una pluja d'idees, els projectes, i llavors ens anem apuntant el que vulgui a canviar el distint projecte. Llavors, una mica és quina eina necessito per fer aquest projecte. I a partir d'aquí és el que hem anat aprenent, no? Necessito un PowerPoint per fer aquest treball. Ens han ensenyat això. Vull dir, i diferents programes per anar fent aquests projectes. Això ens ha creat comunitat, perquè ens hem anat agrupant i ens hem anat sortint fora a buscar informació. Ens enganxen molt. La veritat és que ens enganxen molt. No sé si m'estic passant de... No, perfecte. Però bueno, si vols... La veritat és que ens ha enganxat perquè comparteixes quan arribes a la classe, comparteixes amb els altres, sempre hi ha algun que et dona una altra idea. Hem fet sortides per fer diferents treballs. Hem anat a molts llocs perquè vam fer un de la industrialització de Cornellà. Hem anat a visitar empreses. Una de les que, la primera que estàveu veient abans, que no sabríeu per què, estàvem visitant una de les empreses que vam posar en el nostre projecte. Després hem fet un altre dels mercats de Catalunya, dels mercats de Catalunya, no, de Barcelona, tots els mercats de ferro de Barcelona. Us hem anat a tots els mercats, hem fet fotografies dels mercats, vull dir, és que tenim moltíssims treballs. S'han fet debats, hem escollit el debat, també en general a la classe, el que dèiem, va, un debat, de què voleu el debat? S'ha fet un debat, s'ha participat a la ràdio de Terrassa... Perdona'm un moment, quan vam fer això dels debats, que jo vinc del món de la comunicació, llavors jo estava en la part dels vídeos i tot això, i llavors vaig anar i els dic, què, fem un debat, i ho fem online, i fem l'streaming del debat... I primer van dir, on vas, Laia? Però nosaltres davant de la càmera i això com ho fem? Bueno, 4 dies. Perquè un cop ells ja agafen la situació, no?, i s'ho fan seu, llavors ja tira milles. Sí que realment cada vegada que ens han proposat alguna cosa hem dit, que va, nosaltres no serem capaços. No, que va, que va. Però hem escrit contes que ens han publicat, vull dir, alguna cosa que a mi particularment soc de números i no de lletres, i veure reflectit això ha sigut una gran satisfacció. I realment és que tot el que fem sempre ens sent com de queixar una mica, de dir, ui, no ho farem, perquè sembla que no, que estàs més limitada. Però realment penso que la gent gran, tot el que ens proposem ho podem fer. L'única falta són ganes de voler fer-ho i de participar i d'estar activa, sobretot activa. Perquè sobretot a CityLab el que no ens posen és temps.
no ens posen temps, vull dir, el teu ritme, i sempre ha sigut la frase aquesta, el teu ritme. Sí. Sempre. També hem anat, no hem anat a passar el temps. Aneu. Quan hem anat a fer-ho. Després seguim, però perdona, ara sí. El Jordi també que es presenti i que ens... Déu. Des del Déu. I bé, he après pues, coses d'informàtica que no tenia ni idea, un grup d'amics molt bons. I la Neus? Jo em dic Rosa Garbí, i jo, per exemple, també vam començar juntes el 2010, i hem fet moltes coses, tant d'ella, de les que ha parlat, d'indústria, del conte, vam fer una obra de teatre, que vam dir, ui, no, nosaltres no, la vam fer, la obra de teatre. Hem fet moltes històries de vida, hem fet molt buscar recerca de treballs, i el que és molt important és que la gent gran amb això se senti independent. No tindre que dependre, que tinc que fer una factura a internet, que tinc que dependre d'un fill, que tinc que dependre d'un net. No, poder-lo fer tu, sense necessitat de ningú. Perquè és molt això quan vas a un banc i et diuen no té algú que li faci? Per què m'ho ha de fer ningú? Jo soc jo suficient per poder-lo fer. I llavors et dona una independència que molta gent no la té. Et dona independència per fer coses que deies, jo això no podria, quan vaig començar, em diguessin el que he fet, hagués dit que no. I ara doncs, no m'importa buscar qualsevol cosa, fer qualsevol vídeo, qualsevol projecte, i sempre estem en projectes i a part ens ho passem molt bé perquè sempre fem, quan acabem un projecte, quedem per veure alguna cosa, ara estem amb la innovació també. El teatre, mira, un moment. Anem a dinar. Això sempre acabem fent un dinar. Sempre s'acaba amb un dinar. Sempre acabem amb un dinar. Perquè, clar, sortit, doncs hem d'acabar amb alguna cosa. I tenim una unió molt maca entre tots i som un equip. Som tots un equip. Sí, perquè on no arriba un, arriba l'altre. Exactament. O sigui, els equips sempre t'ajudes. Sempre, doncs, el que potser un busca més la informació... No? L'Antonio, per exemple, doncs, li encanta fer els vídeos, doncs, sap fer molt bé els vídeos, un altre potser és el que millor escriu, i al final es tracta de complementar les nostres fortaleses. No? El que també és molt important saber treure d'una foto la persona que no t'agrada. Esborrar-la. Aprendre a poder treure la persona que no t'agrada de la foto. Sempre hi ha un o altre que domina més un... Potser els companys tècnics ens posaran un dels vídeos que ha fet l'Antonio, perquè l'Antonio i la Neus també estan aquí a la fila zero, que també han volgut venir avui. I a més també tenim la resta de companys i companyes que estan ja posant amb els nets o coses que no han pogut venir, però que bueno, aquí som representants. Haguéssim vingut si hagués sigut amb una altra data, la veritat. Hola, ja? 29, 30. Sí, som uns 30 ara. N'han passat molts més. Però bueno, esperem que aquesta comunitat segueixi oberta, no? I pugui seguir creixent. Ara, de moment, ens han donat un cop molt fort, ara estem fent rehabilitació muscular i, no, Rosa, tu també avui has fet la valenta, que tot i que has caigut, has vingut, que no t'ho volies perdre. Jo vaig dir que venia i he vingut. I aquí estàs, perquè, mira, una cosa tenen els sèniors. Els sèniors, si t'han de dir alguna cosa, t'ho diuen. I si es comprometen, ho fan. Això sí. Això és així. Al final hi ha una part dintre de la innovació social que és fer projectes, que és llançar-nos a les noves aventures, que és ser valents, que és no tenir por, però també hi ha una part que és relacional i que és poder gaudir del camí i de les persones, no? De persones que al final són persones fantàstiques i que tenen moltes coses a explicar i moltes ganes encara de fer, no? Quins projectes, perquè ha començat la Neus a dir, Rosa, quins projectes destacaries tu dels que has fet al Senior Lab? Jo el que he fet al Senior Lab és que quan jo vaig arribar no sabia el que era un ratolí. I se me n'anava el ratolí per tot arreu. I ara sóc independent per fer moltíssimes, no tot, perquè no sóc un tècnic especialitzat, però si em proposo fer una cosa, ho faig. A mi la Dolors sempre em deia piratilla, perquè quan veia un poble que m'agradava la música, el desmuntava per quedar-me a la música. I sempre em deien piratilla per això.
I sempre vaig provant algú que no sé, pues, i CityLab m'ha ajudat molt. Per mi ha sigut un... Entrar a CityLab ha sigut algo meravellós. I recomano a la gent gran que entri. Que no es quedin a casa veient la pantalla gran, aquella pantalla, que surtin, que facin, que busquin motius, que es pot fer sortir fotografies, sortir a molts puestos i fer independent. No tindré que esperar a que vingui algú a fer-te una cosa. Tu, independent, de puguis fer el que vulguis. Hem fet coses sobre Smart Cities. O sigui, hem fet coses sobre les coses més complicades que us pugueu... Que estan dintre del vocabulari de la gent dels laboratoris i primer pregunten què és això, no? Jo he compartit després... amb el meu net, també. A l'estiu també vaig compartir una programació amb nens, amb els nens, sí. I jo també vaig estar amb el meu net. Vull dir que tens opció per tot. I de projectes, un projecte enorme que ens ha agradat molt, va ser la gran oportunitat que vam tenir d'anar a Helsinki i anar a Manchester. Vull dir, va ser una experiència inolvidable. Va ser una experiència molt maca. I com vau quedar en comparativa amb la gent gran de Finlàndia i de Manchester? Bueno, al començament ens hem enviat correus, teníem amb el blog... Però primer anàveu amb por, no? Sí, però quan vam creiem... Quan vam arribar allà, els coneixements d'ells, al costat nostre no arribaven ni a quatre. No, però és... No, ells tocaven un altre tema, però bueno, que va ser una experiència inolvidable, molt maca, molt maca. Al final es van donar compte, perquè tu sempre vas amb l'autocrítica alta, no? Però després dius, ostres, doncs no estic tan malament, no? Doncs portem temps fent coses i en sabem. I els altres estaven impressionats de tots els projectes que feien i de com, no? Es manegaven amb la tecnologia... I suposo que també vau generar una certa impressió, no?, de la colla tremenda que... Sí, també va haver-hi... I el bon humor, perquè el bon humor també és una altra cosa. Sí, no, el bon humor sempre està. També va haver-hi un projecte que sembla que no té importància, però vam fer un recull dels jocs d'abans. En molts jocs d'abans els nanos no saben ni que existeixen. I també és molt important recollir tots els jocs que han hagut durant la nostra infantesa, els que sabíem d'abans, i els balls. Els balls clàssics de Catalunya, no només les... I aquí és quan es diu coneixement immaterial, no? Tota l'importància de la memòria es construeix amb aquestes ganes d'allò que s'ha viscut, no? Intentar que quedi recollit dintre d'aquests projectes de coneixement que es fan, no? Perquè això no es perdi. Jo soc de Sant Joan d'Espí, vull dir, no soc de Cornellà, que està tocant, i... Vam fer un treball molt maco de totes les masies de Sant Joan i vull dir, va ser una cosa molt maca perquè inclús l'Ajuntament ens ho va reconèixer perquè va ser un treball molt maco i allà també vam disfrutar. Vull dir, és que hem fet tants treballs, de veritat, que suposo que van passant per aquí, però vull dir... Hem fet molts treballs, no sé quin més. Li pregunto al Jordi, quin treball nou esteu fent vosaltres en el teu equip? On van les nostres dades d'internet i tot això? És un gran ball, ho tenim inherent, si Déu vol. Perquè es va poc a poc la cosa. Novembre, però... sí. I quines coses has descobert de les dades, així que ens puguis compartir alguna? Bueno, a veure, ara m'has deixat... Pues, de les dades, pues mira, pues... Pues que no podem donar els... Bueno, al aceptar todo, pues n'hi ha que anar en compte. Bueno, hi ha molt extractivisme de dades, eh? I això sí, I després, bueno... I quan sou a l'equip? Sis. Sou sis? Som sis, I sí. Cadascú fa com una part diferent o tots feu el mateix? Bueno, cada un... jo tinc la... Jo faig la part de... Qui no es protegeix, quines lleis no es protegeixen a Europa, Europa i Espanya. Quines lleis ens protegeixen? Un altre està fent, qui era el Semana Natal, que són els anys. No. Sí, el lliurat que estava fent? No, el lliurat estava fent, no ha fet res perquè va operar la retina. És la Isabel que fa... I el Lluís? El Lluís fa... L'últim que fa, que és explicar com reclamar les dades, com... Està molt bé. Cada un té el seu treball
I ho estem unint, però és bastant complicat. Ara estem amb cosir les parts i després, pues, ja, ara quan tornem al en teoria, al teoria setembre, el què farem? Volíem acabar per al maig, però això serà l'octubre o el novembre, perquè el que deien, no n'hi ha presses. No surt aquí o un dia falta un, falta un altre, però bueno. Hem tingut també un altre problema, se'ns va caure el bloc. El bloc històric, i l'estem ara fent arqueologia i perquè, clar, el digital sembla que ho tens i que ho tens per sempre, però de cop i volta tens un atac, no sé què, no sé quant, ja no ho tens, no tens res, on està? Hem recuperat tots els continguts i estem tornant a tenir-lo, eh? Sí. Ah, que ja comencen les preguntes. Fantàstic. Doncs, pues, escolta, endavant. Un moment que et passen el micròfon. I que jo represento a la FATEC. FATEC és la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. Tenim uns 400 i pico de casals associats o federats. Llavors us voldria preguntar, si us pagaven el dinar, aniríeu a explicar la vostra experiència? Com? Us conviden a dinar si expliqueu no, al senyor Blanc. No, us ho paguem nosaltres. A mi mai se'ns ha acudit pensar això. No. No, home, però com que acabem sempre dinant... T'han dit que sí, el que passa és que ells, quan van a les excursions, vull dir, no... Nosaltres, quan sortim d'aquí, anem a dinar també. Però escolta, que us conviden, això tampoc no passa res. Us paguen i està. No. Paguem nosaltres 3 euros a l'any. Els viatges sí que ens han convidat. Els viatges han sigut pagats. Sí. Bueno, el viatge ho pagueu vosaltres, però per almenys podem anar a dinar si expliqueu una cosa d'experiència. Dinar no ens diuen quin anem, ens ho arreglem nosaltres. És el grupet del que estem fent el projecte. Bueno, després ens posem... Us explico. Ens diu que ell forma part de la federació de la gent gran i que tenen molts casals i que els agradaria que féssim una excursió a explicar-los el senyor Lab i que com a deferència doncs ja ens convidarien a dinar. Sí. Ja està fet. Encantats. Quan vulguin. Era això. Quan vulguin. Després ens posem en contacte i llavors ja comencem a fer coses. I tant que sí. El David? Jo sóc el David Gateu i porto el col·laboratori de Valls i m'agradaria fer-vos com un parell de preguntes. La primera pregunta és, què us va engrescar per apuntar-vos això del Senior Lab? És a dir, què us motiva apuntar-vos a una cosa com jo? El Senior Lab? Bueno, cadascú? Jo? Pues perquè em vaig jubilar i treballava moltes hores i de cop i volta vaig pensar que se'm cauria la casa a sobre. I vaig passar per allà davant i vaig dir, CityLab, tinc que veure el que és això. I vaig, sí, va ser així, eh? I bueno, vaig entrar primer a l'inici, que era pues, explicar-te una mica pues, com obrir el correu, bueno, iniciar-te, no? Una mica el que és la informàtica. Llavors em van dir, escolta, vols passar al tema de projectes? I efectivament vaig dir, no, tot això que fa aquesta gent, jo no seré capaç. Però després a casa vaig pensar, i ara què farà si has acabat això? Dic, pues mira endavant. I bueno, ben dit a l'hora que ho vaig fer. Vull dir, i t'engresca això, després pues, també intentes engrescar algunes amigues o algú de dir-li, perquè és que penso que no ens podem quedar a casa per ser grans. Hem de, miqueta a miqueta, mai arribarem a estar a lo que sap la joventut, perquè sempre necessites algú més. Però com a mínim és el que deia la Rosa, ets una mica independent de moltes gestions que les pots fer tu soles. I a part, si no hi arribes, sempre pots anar a demanar ajuda que t'ho ensenyin, no que t'ho facin. Jo dic allò, no em donguis un peix, dona'm una canya i ensenya'm a pescar. Doncs això és una mica això. I a mi em va motivar això. A mi, més o menys, m'ha passat el mateix que la Neus. Em va jubilar i no sabia què fer. I el meu marit diu, aquesta se'm pujarà per les parets. I amb un amic li va dir, digue-li que vagi a CityLab. No sabia què era. I vaig anar, i bueno, també vam començar juntes. I des de llavors sempre... Sí, 2010, estem amb el grup. 2010. 2010. 2010. I vaig començar i van dit a l'hora que vaig entrar, és el que he dit abans, la independència que m'ha donat per moltes coses i el mirar de que i vostè ho fa, jo també ho puc fer.
Si vostè entra a internet i fa un projecte, jo també el puc fer. Em trigaré més, vostè el farà més ràpid, però el faré. Això és el que m'anima a CityLab. Jo va ser que me vaig jubilar i un veí del costat havia estat allà, m'havia parlat, no? Ah, fem ahir coses d'informàtica, t'ensenyen programes. I, bueno, perquè ja estava jubilat, vaig anar un dia i bueno, vaig pagar 3 euros pagada el carnet per a l'any i des d'ahir doncs, cada vegada aprenem més. I després també la memòria falla i llavors té que vindre aquesta noia o el Lluís, que és el que nos estava... Mira, no te'n recordes tu, se faci. O sigui, que tampoc és que... Almenys jo. Jo tinc la memòria molt fotuda. Bueno, però ara anem entrenant. Però bueno, però és, i és una cosa que vas cada dijous, són dos, tres hores, no? Són de 11 a 1. I bueno, ja estàs allà una estona doncs, molt bé amb els companys, amb un que diu una cosa, l'altre que diu una altra. És entretingut i bueno, se passa doncs, un matí del dijous. Hi ha un matís, no? És un espai que no és de formació, és un lloc on aprendre. Sí. No és que et formen, és que tu aprens. Tu aprens, no? I això és el i sociabilitzes perquè arribem abans, fem un cafetó, vull dir, és... Es barallem, és qui es barallem, paga. Clar. Sí? Això és el cafè i el menjar, és el que no perdonem. Sí. Ens vol preguntar alguna cosa? Sí, sí. Moltes gràcies, primer, per les respostes. I la següent pregunta és, els projectes que se us acudeixen, com els trieu? O com se us acudeixen els projectes que feu? Bueno, ara estem en un del reciclatge. Amb el projecte del reciclatge hem visitat una deixalleria per veure com es fa quan arriba el reciclatge. De projectes hem fet de tot, d'indústria, de història... Però la pregunta és com els busquem. Com els busquem? Trieu? Doncs pues mira, nosaltres comencem... Fem una pluja d'idees. Sí, i fèiem dir, podríem fer de la indústria del Prat. I comencem a buscar la història, anem als arxius i busquem història. A part d'internet, nosaltres anem directament al puesto. Anem a l'arxiu, anem a biblioteques i anem a tots els puestos a buscar la informació real. Surt d'internet, però anem a buscar la informació real. Però parlar amb la gent. Però em fa la gent. Que no sé això el que t'ha preguntat. Bé. Bueno. No, que com determinem el projecte? Dic que primer fem, entre tota la classe, cadascú va donant idees d'un projecte, de lo que ens agradaria fer. Llavors, la gent s'apunta a aquest projecte o a l'altre i llavors es defineix els projectes que han estat més ben votats o amb més votacions i els que s'agafen a cada projecte. És això el que preguntaves, no? Sí, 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 és això. Bueno, no, però vaja, però els projectes però que parteixen d'ells. El que m'ha explicat ella també me serveix. Sí, vale, perdona. No, està bé, moltes gràcies. De res. Sí, per aquí. Aquí. Sí, sí. No, jo només volia demanar una mica com socialitzeu, com feu que la resta del CityLab, no? Com compartiu aquest coneixement, aquests projectes amb altres àmbits del CityLab, o si teniu oportunitat de poder que aquest coneixement arribi a llocs on potser hauria d'arribar. No sé, doncs si treballeu temes d'història, doncs que l'arxiu X tingui aquesta informació. Una mica com li doneu valor, no? Com el valor afegit que té la feina que feu, bueno, que fins on t'arriba. Aquest any hem anat a explicar-ho a l'exposició de Cornellà Humana. Sí. Avui estem aquí. Si ens conviden, no? Pues hi anem. I també tenim una feina que és la part de la pàgina web. És veritat que ara estem en reactivar la musculatura per anar explicant. Ens agrada molt una cosa, una manera de fer el CityLab, que és si la fas, l'expliques. No? Llavors, si això ho incorpores, no?, en el dia a dia del projecte, doncs es tracta de que tingui també aquesta finestra digital que durant un temps la va estar cuidant i acompanyant la Dolors Solano. Amb el Lluís vam començar a fer aquesta reactivació i ara tenim, no?, com el pròximament en sus pantalles, com tornar a estar actius amb tot el nostre espai digital. I el blog. Cadascú tenim un blog, però a part d'això, el blog comú de Senior Lab, que és amb el que es pengen tots els treballs que es fan. Aquesta que s'havia mig perdut i que hem estat rebuscant un altre cop, oi?
I també algunes vegades heu anat a fer la presentació a Sant Joan. A Sant Joan hem fet un parell de presentacions. Què vau presentar a Sant Joan? Doncs mira, vam presentar les Masies i les dones pioneres vetades. Dones inventores, que bueno, va ser un tema que ens va agradar, de buscar molts invents que estan a nom d'homes, que havia sigut, que els ha inventat la dona, però estaven patentats pel marit. Aquí al darrere esteu veient un dels vídeos que ha fet l'Antònia. Sí, aquest és un vídeo molt parcs de Cornellà. És aquesta cosa de que no tot passa dintre del Senior Lab, també passa a la ciutat, no? I per fer aquest vídeo, doncs, han anat a tots els parcs de Cornellà, té un programa que és Cornellà Natura, que és, no? I doncs, han fet aquest recull, no? I a ell, que li encanta, no? La part aquesta de l'audiovisual i de fer vídeos, doncs, encara que m'ha dit, ostres, abans en teníem un altre, que al final hem passat el nou, diu, que tenia un error i l'he arreglat, perquè bueno, sempre millorant, amb la producció audiovisual, per exemple, no? En aquest cas. Sempre vas millorant perquè programes nous que intentes aprendre, sempre aprens, o sigui, sempre et vas reciclant una mica, no? En funció de les coses que surten. I l'altre dia ens van passar la llista i ens van dir, hem de tornar a fer una mica més d'eines perquè hi ha algunes que volem repassar i ara en tornar, doncs ja sabem què farem, no? El Canva, el CapCut, i bueno, tenim feina la tornada, perquè ja vam acabar la setmana passada, però ja se'ns gira feina. Sí. Bueno, perquè a vegades n'hi ha problemes, n'hi ha molts programes per poder-los fer i a vegades algun de no fer-los servir se t'olvida. Llavors ens truquem. Tu te'n recordes d'allò que ens picava? I ens anem ajudant entre uns i els altres. Entre tot. Per aquí hi ha una altra pregunta? Sí. Vale. Primer aquí, després allà. Hola. Primer de tot, enhorabona pel projecte i moltes gràcies per estar aquí avui perquè les històries que esteu explicant són molt inspiradores. Jo em dic Amanda i treballo a la Fundació Pere Tarrés i també tenim programes, estem fent programes tecnològics per gent gran. I m'ha agradat molt i he vist en els vídeos que hi ha una participació molt alta femenina i quan parlem de tecnologia avui dia parlem també de la bretxa digital i com les dones arriben en proporció més petita a tots aquests, no? A fer servir les eines digitals i a carreres també digitals, etc. Teniu algun programa en relació amb això de la bretxa digital i la participació de la dona? Aviam, quan treballem amb la programació i la robòtica creativa, no, i la intentem portar a les escoles de primària, ho fem, i el projecte d'EduLab, el que porta el meu company, el José García, també des del 2007, és perquè després funcionen molt els estereotips i hem fet projectes Erasmus també per veure què passava, no, com quan hi ha moltes oportunitats laborals en l'àmbit tecnològic, doncs com hi ha una davallada de la presència de la dona en aquests espais, no? I és un cercle viciós que s'ha de trencar. Llavors s'ha de trencar des de tots els llocs, trencant estereotips i fent que veure que la tecnologia doncs, és una eina i que la podem aprendre alegrement, no? Que no ens ha de fer por. 10 minuts? L'altra pregunta per aquí. Sí, la faré molt ràpid. Jo sóc la Liliana, treballo aquí a la casa, per tant, benvingudes al districte administratiu. I moltes gràcies per aquesta sessió. M'estic plantejant que la propera vegada els nets també puguin venir, les netes, per tant, que no es quedin en cap senior laver sense poder venir perquè estan amb els nets i netes. Vull dir, això és algo que els nets i netes també han de saber què passa. La meva pregunta és molt directa. Què li diríeu a algú que us diu que no es connecta a internet perquè no li fa falta? Que no viu en aquest món ja. És que realment avui en dia, vulguis que no, és que estem connectats i la prova és que fa 10 anys hi havia molta gent gran que deia un mòbil, jo no. I ara veus gent gran amb un mòbil més o menys senzill, però tothom porta mòbil. Doncs això és exactament igual. Possiblement no va voler veure en aquell moment i ara ho ha vist més tard. Doncs això igual, és que l'acaparem una mica. Nosaltres mai arribarem, perquè són grans i ens costa molt. El ritme que portem no podem aprendre igual que ells. Però és que és impossible, és que jo a tothom li dic, no pots dependre dels altres. Ves, aprèn, que hi ha possibilitats a tot arreu. La veritat és que els ajuntaments ara ho estan posant molt fàcil, perquè per almenys a Sant Joan, ara durant tots aquests 2 mesos, hi ha jovent voluntaris pel carrer, per la gent gran, que té problemes, i va allà i els hi pregunta perquè els hi solventi. Vull dir que és
ganes de voler aprendre i de voler no quedar-te enrederit. Bueno, és el que li diria, que s'apugi el carro, si no malament. I el City Lab és una cosa que està oberta a tothom. No només els de Cornellà, la prova és que ella és de Sant Joan. Hi ha la gent Georgina, que és d'Esplugues. Hi ha gent que ve, a vegades han vingut gent de Barcelona. És un lloc que l'Ajuntament ho té obert a tothom. Sí. I quan venen preguntem què vols fer? Que no és la pregunta que sempre t'esperes que et trobis, no? Perquè es diuen, no, vull fer informàtic. Vale, no, llavors... I treball per projecte. Que és aquesta cosa. Doncs primer, ai, què és això de treball per projectes? No vinc a fer formació. És el que em va passar a mi, jo vaig dir, ui, no. Arribem a les peles de l'Ajuntament, que sorti. Clar. Bueno, estem bastant ben valorats per la ciutadania de Cornellà perquè, bueno, hi ha aquesta feina de servei públic, no? A part de fer projectes d'innovació, que és aquest discurs, no? De vegades una mica elitista, doncs fer coses que estiguin realment arrelades i que tinguin impacte. A vegades quantitatiu, doncs fem, per exemple, amb els joves amb els treballs de recerca, i passen tots els joves de la ciutat de primer de batxillerat cada any, però d'altres, doncs, amb una comunitat de 30 sèniors que estan actius des del 2007 amb nosaltres. Una altra pregunta que jo sé que ells no l'han fet, però jo sí que l'he fet. OSE, fa 2 anys vam fer un programa amb impressores d'estes de plàstic, que vaig fer jo, vam fer un curs d'un mes. No vaig fer el projecte, vaig fer un taüet de plàstic amb el Jordi i vull dir que coses que no, jo la meva veia i tindria primer una impressora de plàstic i en canvi... Jo això ho vaig fer amb el meu net, un altre. Jo va ser un curs que vam fer així d'un mes i ho vaig fer i que té coses molt bones. Per aquí tenim una altra pregunta. Oh, bon dia, jo sóc la Mireia Fernández Ardèvol, treballo a la Universitat Oberta de Catalunya. També una conversa no només inspiradora, sinó que espero que el mateix que ens esteu explicant avui aquí li podeu explicar a la FATEC, però si us porten a la tele ajudareu a trencar molts estereotips terribles que justament vosaltres els contesteu. Però m'agradaria afegir una coseta molt, molt petita. Quan dieu, és que nosaltres mai no arribarem perquè no anem tan ràpid, perdona, jo no he fet servir una impressora de plàstic en la vida. No he fet servir Canva en la vida, d'acord? El que estic escoltant del que vosaltres esteu explicant és que mitjançant els projectes que us plantegeu, que són interessos que us fan tilín, apreneu a fer servir eines que són les que ens obliguen a la vida laboral, a la vida familiar, etcètera, etcètera, i els hi doneu sentit. I jo crec que això és magnífic, així que no sé, endavant, però sisplau, no penseu que esteu per darrere de no sé qui, perquè potser jo faig pinta com a persona adulta de saber moltes, moltes coses, segons el que deies ara, però t'ho vull contestar, diguem-ne, directament. Sí, sí. Hauré de venir jo a aprendre coses amb vosaltres. Pues ja ho saps, ben rebuda. El Lluís me'n diu que queden 5 minuts i com que vosaltres, lo de la dinamització és important per vosaltres, oi? Doncs una cosa que jo els volia preguntar és, què és el que no us agrada que faci un dinamitzador? Què és el que no ha de fer un dinamitzador d'un Senior Lab? És el que o què sí que us agrada del Luismi, de la Dolors? Què és el que no ens agrada? No, què és el que sí ens agrada d'ells? Què és el que no hauria de fer un la santa paciència que tenen. Sí, és veritat. El Luismi ens va motivar molt. I ens va motivar. Començar de la pandèmia, que estàvem tots volent començar per això, però el Luismi ens va ajudar molt. Luismi, com ho vas fer? Com ho vas fer, això de motivar-los molt? Principalment anava que em motivessin ells. Ells no ho sabien, però jo necessitava ajuda. No, va ser molt fàcil. Realment va ser molt fàcil. Vull dir, no... És que venien d'haver passat. Però terminaves amb dolor de cap, segur? No. Realment no. No, us ho puc jurar. Us ho puc jurar. És d'aquelles experiències més agraïdes que un pot tenir. De debò que moltes gràcies. Sí. Jo sóc l'agraït. Al final, acompanyar els sèniors és un luxe i sí. Si vosaltres teniu l'oportunitat de llançar-vos en aquesta aventura, no us ho perdeu, perquè el que tindreu seran doncs, moltes aventures i una mirada cap al futur il·lusionada i amb ganes de fer i amb ganes de compartir.
Potser també com recordar, no?, els que han passat pel, sí, pel senyor Lab, sempre, amb gent, tota la gent, que encara que no estiguin aquí, doncs... Sí, sí, doncs... molta gent i companys que ens han deixat, malauradament, sí, i ha passat molta gent, la veritat, que en 10 anys que portem, pues, i gent que s'ha jubilat perquè ja la Teresa i l'Antonio, sí, perquè... vull dir, perquè ja són grans, la però... Són grans, que ja no que poden. Són molt grans que ja no poden venir, però no, no pel cap, eh? Moltes vegades, pues, per les altres, sí, coses. I la Dolors, una de les coses que feia molt bé sempre també era com protegir-los, no? O sigui, sí, hi ha una cosa que és donar el temps als projectes, posar i portar coses interessants, no? També estimular, però cuidar la comunitat. I aquesta feina de cuidar, aquesta feina de fer i de celebrar, de sortir, és tan important com la part tecnològica, que també és un altre transversal. 2 minuts. Una... Si voleu fer una darrera pregunta, un minut. Jo tenia una pregunta, però ara em preocupa perquè no vull que caigui la cosa. Eh? Però aquí hi ha persones que estem com involucrades en desenvolupar programes, pues, d'aprenentatge dirigit al perfil de persones majors de 60, etc. I sempre ens preocupa molt com motivar a les persones a entrar-hi, a participar-hi i a no abandonar. No? I segur que vosaltres heu conegut, heu tingut companys i companyes que no han continuat. No? I la pregunta seria, faríeu alguna cosa diferent o els dinamitzadors, que no sé si tenien perfil, i això sí que m'agradaria saber-ho, eh? Si un perfil més social o eren més avesats en el món de la tecnologia, eren més tecnòlegs. Aquestes persones haurien pogut fer alguna cosa per enganxar, per motivar millor, per aquestes... companys, companyes que ja no continuen amb vosaltres en el grup? Esther, el que més ens ha passat ha sigut perquè la fidelitat de la comunitat és molt alta, perquè hem tingut la sort de tenir gent potent dinamitzant, no era un perfil només tecnològic, hi havia una part, una dimensió cultural molt important en els projectes que fan. Llavors, ha de tenir la capa d'alfabetització digital, però hi ha tota una altra capa, que és aquesta creació de coneixement i cultura, que també és importantíssima. Llavors, la Dolors ha cuidat molt bé de la comunitat tot el temps que l'ha portat ella, i no hem perdut molta gent pel camí, només que quan es fan, a lo millor tenen algun impediment ja gran que no poden, no? Algú que ja no... Però estem ara mirant cap al futur, ara que som un grup, no? Ara teníem dos grups de Senyor Lab, ara en tenim un, i estem amb ganes de, a partir de la tardor, obrir-ne una altra. I la comunitat sempre està oberta, no? El Jordi ha entrat fa poc. El que passa que ahir n'hi ha dos grups. A la millor és això. Sí. És el primer, que és l'ensenyança de les aplicacions i tot. Feia també aquí el Luismi. Sí, que era el Connect. I després el Connecta't. Cuida't, comparteix. I després el del Senyor Lab. Per això us dic que sí que n'hi havia diverses. I una altra cosa és que a partir de la formació, que ho heu escoltat també, doncs també detectem gent que té ganes de més. Llavors tu pots seguir fent tallers, però els tallers, doncs, entres en contacte amb persones i quan detectes que hi ha algú que té ganes i que aquesta part comunitària, doncs, li pot interessar, el convides a que formi part d'aquest altre espai més de comunitat. No? Nosaltres tenim els clubs i tenim el Senyor Lab, que funcionen amb aquest espai més de comunitat, de pràctica. Em sembla, i perdoneu, molt significatiu aquesta relació que teniu amb el territori, no? Que investigueu i feu aportacions del territori més proper. Vosaltres sentiu que la gent de fora del CityLab us ha aportat, us ha dedicat temps, contribuït a les vostres recerques, als vostres projectes? Sí. Jo quan hem demanat ajuda amb algú, sempre ens han obert les portes a tot arreu, i si he trobat alguna persona que he necessitat, no sé, que una foto determinada des d'un lloc determinat, si he conegut a la persona, i t'escolta, tu, encantats. Vull dir, per lo menys nosaltres, amb aquesta feina que vam fer nosaltres... Nosaltres no hem tingut cap problema mai. Nosaltres als arxius, hem anat a l'arxiu, ens ho han posat tot planer, ens han demanat una còpia de la feina, eh? Estan esperant. Això sí. Sí, a l'arxiu de Sant Joan ens va dir, diu, jo vull una còpia de tota aquesta feina que heu fet. I la veritat que sí, els hi vam donar, i... Vull dir que d'alguna manera és un temps que tu dediques, que te sents recompensada quan algú
vol tenir-ho guardat, no? Vol tenir-ho com un patrimoni immaterial, que és el que dius. Ha deixat un patrimoni.